Judit Cornellà és la cap de llista de Junts per Campelles i el Baell a les eleccions municipals del proper 26 de maig. Afirma que té moltes ganes de treballar pel municipi, encapçalant una llista que combina la il·lusió de la seva candidata amb l'experiència de regidors actuals. La nostra principal preocupació és que pobles com Campelles no acabin desapareguent. Per tant, nosaltres al nostre programa portem una sèrie de mesures, tant perquè vingui gent nova com perquè ja hi són, no marxin. També pensem recuperar la gestió d'alguns serveis que ara no teníem, perquè creiem que un poble que gestiona els seus serveis és un poble viu. L'actual tinent d'alcalde de l'equip de govern municipal de Joan d'Ordes, d'Esquerra Republicana, Ramon Cotrina, acompanya a Cornellà a la llista, així com també Salvi Abadal, del Baell, i Josep Palau. Nosaltres som un equip de quatre i recalquem que som quatre perquè el que volem és evitar governs personalistes com el dels últims anys. Volem tenir un poble endreçat, un bosc endreçat i un poble en futur. Està molt bé que sigui un poble de fotografia, però volem que sigui un poble en vida. Per tant, Cornellà aposta per un treball col·legiat i defensa que no es pot enganyar als ciutadans i que el que es promet s'ha de complir.